Nom, cognom i càrrec? Raquel Moreno, periodista de Televisió de Badalona. Jo quan feia segon de carrera vaig voler venir a Televisió Badalona, Ràdio Ciutat, sabia que hi havia tele i ràdio i volia provar. Llavors doncs això farà ja aproximadament uns 5-6 anys que vaig començar a vincular-me amb aquesta empresa, vaig començar fent pràctiques, venia per aprendre i gairebé vaig estar més de 2 anys fent com si fes una jornada partida, 4 hores diàries de dilluns a divendres, aprenent moltíssim, fent molta ràdio, sortint a gravar, sortint al carrer, i vaig començar així. I vaig estar 4 anys treballant els caps de setmana, fins que, lamentablement aquesta empresa va passar per un ERE, vam perdre la meitat de la plantilla, però per contra van haver canvis i llavors jo vaig començar a treballar de dilluns a divendres, em van fer jornada completa i em van fer presentadora de l'informatiu. Pretén engrescar els clients al centre de la ciutat, ha tingut una bona acollida. Després d'encendre la il·luminació nadalenca del carrer del Mar i Canonge Baranera, els visitants han pogut gaudir de regals, promocions i descomptes. Jo vaig fer la carrera de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona, eren 4 anys, i allà fèiem de tot, fèiem tele, fèiem ràdio, i me'n recordo que en una assignatura de locució, era locució en català, i ens feien practicar a les aules de ràdio que teníem allà a la universitat. Vaig tenir una professora que no recordo el seu nom, però fent una pràctica jo vaig començar a llegir. Llavors aquesta professora em va dir que jo amb la meva veu mai podria fer ràdio, perquè tenia una veu molt de pito, així ho va dir, molt aguda, molt de pito. Llavors això em va sobtar, primer perquè que una professora així de sobte et digui no, tu amb aquesta veu mai podràs fer ràdio, primer que et decepciona una mica, no? I bé, després he acabat fent ràdio, he acabat fent tele, de tot se n'aprèn. El que em va ensenyar és a lluitar. Facilita, digamos, no? Perquè realment, ja et dic. Ens paren vegades i ens diuen ai, noies, ho feu molt bé, sou molt maques, però digueu-li a les maquilladores que no us maquillin massa, que sou més guapes al natural. M'ha portat també el fet de ser professional i el fet que la vida que tenim cadascú, la vida personal, no afecti a la feina. Jo puc tenir un mal dia, puc estar trista, em puc trobar malament, però jo haig de donar la cara i la gent de Badalona no té per què saber si jo estic trista o tinc ganes de plorar, però el que hem d'intentar és, quan tu t'asseus en aquella cadira i estàs davant de càmera, la teva vida personal en aquell moment no importa, tu has de fer el millor que ho pots davant de l'espectador. Aquí no hi ha cap periodista estrella, com dic jo, aquí el que presenta també locuta, també munta notícies, també surt al carrer gravat i som un gran equip. Jo he après moltíssimes coses de Badalona que abans de treballar en aquesta empresa no coneixia. He conegut la cultura de Badalona, he conegut llocs i carrers i racons de la ciutat que no coneixia, i cada dia és una aventura, com dic jo. El treball de periodista per mi és cada dia algú nou, no saps què et depararà aquell dia. I sentar-te també a plató, cada dia donar la cara i explicar als badalonins què passa a la seva ciutat, no només a Badalona, també fem un ull general al que passa a la resta de Catalunya, i bé, és la meva feina, és la meva passió, és el que més m'agrada, i la veritat és que tinc molta sort perquè puc dir que jo m'ho passo bé la feina, disfruto i a més faig el que m'agrada i puc viure d'això. El sistema públic de pensions,
Un acte celebrat a l'Escola Josep Carner, també serà present el parlamentari català David Camps. El gran recapte portant 60 tones d'aliments que es destinaran a repartir-los a les... I sobretot donar a conèixer tots els mètodes i fer que la gent sigui conscient.